Aquesta és la segona sessió del quart dia del programa. Com ja sabeu, Estutries és un programa que intenta apropar-vos a les universitats perquè conegueu un poc més de primera mà les opcions que teniu per anar a estudiar. Aquest programa està organitzat per el Centre Municipal Universitari i en col·laboració amb el Consell Insular de Menorca. En aquesta sessió coneixerem la Universitat Pompeu Fabra i ens acompanya en Miquel Campa, que és exalumne de la universitat i que actualment està fent de tècnic de promoció de la Pompeu Fabra. Quan hi quedin 10 minuts per acabar la sessió, obrirem torn de preguntes i podreu deixar tots els vostres dubtes per al xat. Aprofiteu ara que tenim aquí en Miquel, que us pot contestar a totes les preguntes que anireu fent. Res, esperem que aquesta sessió us sigui de profit i d'on pas en Miquel. Començam la sessió. Gràcies, Aina. Bon dia, què tal? Jo soc el Miquel, jo treballo a l'àrea de comunicació, soc tècnic de promoció, però vaig ser estudiant de la universitat. Intentaré donar-vos una mica les dues visions, una mica la part més des de dins, institucional, sobre com funciona la universitat, però també sumar-hi la meva experiència durant 4 anys. Com ho farem? Compartiré una presentació que espero que ja pugueu veure. En aquesta presentació anirem veient cada un dels graus de la universitat, les característiques de la UPF i donarà pas al torn de preguntes. Com ara deia l'Aina, endavant, feu tot el nombre de preguntes que vulgueu. Jo estic aquí per ajudar-vos i no estic aquí per convèncer-vos de res. No vull que estudieu tots a la Pompeu, sí que vull que sobretot conegueu aquesta universitat. D'acord? Començarem, doncs. Començarem, si me'n surto amb tots aquests temes de presentació, aquí, a la part més bàsica. On es troba la Pompeu? La Pompeu es troba íntegrament a Barcelona en un espai força cèntric. El mapa és complicat d'entendre, però perquè els que conegueu la ciutat, el que apareix en verd en el centre de la imatge és el Parc de la Ciutadella i serveix una mica com a eix comú dels 3 campus que veieu. El que és el propi campus de la Ciutadella, el més gran de tots, el que us ofereix més estudis, però també tenim campus de la comunicació al Poble Nou, al costat de la plaça de les Glòries i el campus del Mar, que està a banda de la platja de Barceloneta. Què farem? Anirem veient cada un d'aquests campus, les facultats i els estudis que hi trobaríeu. Comencem pel primer, el més gran, on jo vaig estudiar, campus de la Ciutadella, just al costat del parc, de fet, just al costat del zoo. Si aneu a la biblioteca, que és aquesta imatge a l'esquerra, així en vertical, i us asseieu a les taules del fons, doncs, a part d'estudiar, també sentiríeu els animals. I comencem per la primera facultat, que és la Facultat d'Economia i Empresa. Quedeu-vos amb els primers 4 graus, que són els més semblants. Aquests 4 graus analitzen el sistema econòmic, però ho fan de maneres diferents. Per exemple, economia el que us ofereix és un coneixement més macroeconòmic, més analític, més de com funciona l'economia a nivell global. Temes d'inversions, de borsa... Això, molt més analític, molt més matemàtic. Suposo que la majoria de vosaltres us encanten les mates, doncs que sapigueu que on més assignatures de matemàtiques tindríeu és a l'àmbit d'economia. I en sentit contrari, grau en empresarials management. Aquest grau es centra a la microeconomia, en el dia a dia d'una empresa. Gestió, comptabilitat, màrqueting... Grau que és molt més aplicatiu, menys analític, menys mates. Entremig de les dues, el que és la primera opció al llistat, Administració i Direcció d'Empreses, AD, que és una barreja. Per què us comento que és una barreja? Perquè primer i segon curs són exactament les mateixes assignatures d'economia. Es donen els mateixos continguts. I és a partir de tercer quan començaria a fer la part d'empresarials management. Això us dona les dues visions, macro i micro, i el que us acaba donant, sobretot, són les dues vies de sortides professionals. No és en si que tingueu una millor entrada al mercat de treball, simplement que tindreu les dues possibilitats a nivell laboral. I en quart lloc, pels que us agradi l'anglès, podeu fer International Business Economics, que és bàsicament fer AD en anglès amb una visió internacional. A tercer o quart curs haureu d'anar a estudiar a estranger. També fareu pràctiques a nivell internacional, però a nivell d'eines acaba sent bastant semblant realment a Administració i Direcció d'Empreses. Una premissa, que així servirà per tota l'explicació. Sempre que veieu, sempre que aparegui un títol anglès, això vol dir que la docència és completament en aquest idioma.
I això també aplica en el darrer grau, que és un grau molt diferent, que s'anomena Industrial Technologies and Economic Analysis. Un grau que barreja les dues àrees de coneixement, un àmbit més propi a les enginyeries, en aquest cas l'enginyeria industrial. Això és més o menys el 60% d'assignatures. Com veieu, això no ho fa la Pompeu, això ho fa la Politècnica de Catalunya. I després l'àmbit econòmic, d'anàlisi econòmica, és el que fa la Pompeu i és aquest 40% restant. Per tal de fer-ho, haurà d'estar a cavall entre les dues universitats, les dues a Barcelona, un dia una, un dia l'altra, i, com us comentava, el 100% de les assignatures són en anglès. Segona facultat, la Facultat de Dret, una de les més importants dins de la Pompeu. Us ofereix diversos estudis, començarem pel primer. El grau en Dret es centra en formar-vos com a experts, com a expertes del sistema jurídic de l'estat espanyol. La majoria del contingut que vosaltres veureu serà sobre com funciona aquí, la legalitat. Però també en cada una de les assignatures tindreu una visió internacional per tal de fer un procés de comparació. L'objectiu és que això davant del que es feia històricament, que era un tema molt memorístic, molt d'empullar-se a les lleis, l'objectiu principal és que els interpreteu. I això significarà que dins de l'aula simulareu judicis, debatreu sobre sentències judicials, tota aquesta part molt més aplicativa i interpretativa dels camps legals. Les sortides les coneixeu, fiscals, jutges, notaris, consultors legals. Si fos concretament per ser advocats o advocades, que sapigueu que és obligatori obtenir el màster en advocacia. Això passa en totes les universitats. I el màster dura un any. El podeu fer a la mateixa universitat on heu fet el grau, canviar, com preferiu. I una segona opció, que és semblant però diferent, és fer un doble grau, que uneix el Bachelor of Laws del King's College de Londres i el grau en Dret de la Pompeu Fabra. En aquest cas, vosaltres, durant primer i segon curs, us aneu a viure a Londres a estudiar al King's College, que és una molt bona universitat, i més en l'àmbit del dret, i us formeu en el que s'anomena el Common Law, és a dir, en com funcionen els sistemes anglosaxons a nivell legal. Tercer i quart curs, ja veniu a la Pompeu, feu el dret continental, en aquest cas, amb el dret espanyol com a exemple. Si a algú li interessa treballar en contextos internacionals o directament treballar al Regne Unit, doncs seria una molt bona possibilitat. Tornem, agafem el fil. Criminologia i polítiques públiques de prevenció. Crec que tots nosaltres, quan pensem en criminologia, ens ve més al cap CSI, crims, coses d'aquestes. Una cosa criminalística, aquesta, més d'analitzar, resoldre casos assassinats, més des de l'àmbit científic, i una cosa ben diferent és la criminologia, que el que fa és entendre el fenomen de la delinqüència i la criminalitat des de l'àmbit social, des de 3 tipus d'assignatures, bàsicament. L'àmbit del dret, bàsicament, dret penal, psicologia i polítiques públiques. Amb l'objectiu que, quan acabeu, pugueu treballar com a consultors de qualsevol cos de seguretat, com la policia, podeu estar en una ONG que treballi per la inserció de presos o podríeu dissenyar el pla de seguretat de Ciutadella. I en quart lloc, un grau que potser a nivell de nom no sona tan atractiu, però no és així a nivell de demanda professional, és un grau amb molt bona entrada al mercat de treball, veieu les relacions laborals. Les relacions laborals el que fan és analitzar la relació entre treballadors i empresaris. I això dona molta feina. Bàsicament hi ha assignatures de 2 àrees. Del món del dret, on us centreu en dret laboral, i recursos humans. No sé si mai ja heu fet una entrevista a la feina. Si mai n'heu fet una, i era per una empresa mitjana o gran, gairebé segur que la persona que us l'ha fet és el Departament de Recursos Humans, que seria l'encarregat de contractar-vos, de gestionar la vostra nòmina, les vacances, o fins i tot seria l'encarregat d'acomiadar-vos. Per això, fins i tot en contextos de crisi, és d'aquests graus que estadísticament funcionen bé, perquè d'aquí surten els professionals que s'encarreguen també d'això, de fer fora la gent. Per últim, 2 combinacions de grau, 2 dobles graus, criminologia i polítiques públiques de prevenció més dret,
5 anys, i dret més economia o ADE, en aquest cas 5 anys i un trimestre. Com us comentava, economia i ADE comparteixen els dos primers cursos, per això en el doble grau no serà fins a tercer quan decidireu quines dues opcions voleu acabar completant. Tercera facultat, la més interessant de totes, com a mínim per mi, que hi vaig estudiar, que és la Facultat de Ciències Polítiques i Socials, on podeu fer un grau tan interessant com Ciències Polítiques i Administració. Què faríeu a Polítiques? Doncs bàsicament entendríeu com funciona la política i la societat des de coneixements diversos. Hi ha assignatures d'història, de dret, d'economia, de mates, i després la part que ja segurament sí que és més pròpia al grau, que són temes de teories polítiques, comportament electoral, política europea, espanyola, etc. Un coneixement tan diferent, el que acaba donant, sobretot, són sortides professionals molt diverses. Si jo tiro enrere, penso una mica en què estan ficats que eren els meus companys a la uni, doncs hi ha gent a mil temes. Hi ha gent que està a comunicació política, hi ha gent que està a màrqueting polític, ONGs, sindicats, consultories, els propis partits. Les sortides són bastant variades. I tenir un segon grau, remarco d'un grau, no és un triple grau, sinó que és un únic grau que s'anomena Filosofia, Política i Economia. On a primer i segon curs tindreu assignatures de cada àrea, potser la política és l'eix vertebrador, és a dir, es tira més per filosofia política o per economia política, i a partir de tercer us especialitzeu. Si ho penseu, i a més ho comproveu a nivell d'assignatures, això tampoc és tan diferent de ciències polítiques. Què és el més identificatiu? El que veieu entre parèntesi, i és que a part de la Pompeu es donen 3 universitats més. A l'Autònoma de Madrid, a la Carlos III, també de Madrid, i a l'Autònoma de Barcelona. Com ho notaríeu, vosaltres com a estudiants? Primer curs hauria de ser a Barcelona, per fer classe a la Pompeu i a l'Autònoma de Barcelona. Segon curs, us aneu a viure a Madrid, per fer classe tant a Carlos III com a l'Autònoma de Madrid. Tercer i quart curs ja és elecció vostra on voleu acabar cursant aquests estudis. Si us interessés més aquesta segona opció que ciències polítiques, sapigueu també que normalment la nota tall és bastant més alta. Té més demanda per això, per la possibilitat de viure en dues ciutats i també conèixer diverses universitats. De fet, jo per nota no hi hauria pas entrat. Per últim, última facultat del campus de la Ciutadella, la Facultat d'Humanitats, que us ofereix 2 estudis. El grau homònim en Humanitats es centra en formar-vos en 4 àrees de coneixement. Història, història de l'art, filosofia i literatura. Això és el primer i segon curs. Per ja sí, a partir de tercer, escollir la vostra pròpia àrea d'especialització, la que més us interessi. L'objectiu és que entengueu que la història no s'entén sense la filosofia, la literatura sense la història i l'art, que són camps directament relacionats. La sortida professional anirà lligada a aquesta especialització que fareu dins del grau. A nivell genèric, els humanistes poden estar en sales i galeries d'art, en editorials, fent temes de recerca, com a gestors culturals. Ja us dic, més en funció d'aquesta especialització que faríeu. I un segon grau, que s'anomena Global Studies, recordeu la premissa de títol en anglès, docència en anglès? Doncs també aplica en aquest grau, que el que us ofereix és una visió ampliada del que en altres casos potser heu vist com a relacions internacionals. Històricament, les relacions internacionals es centraven molt en dret i política internacional. I això és un coneixement més ampli. Aquí hi ha assignatures d'història, comunicació, d'ONGs, d'art, hi ha un ventall més transversal per tal que entengueu els fenòmens globals actuals. Per tal que tot això tingui la major coherència possible, totalment en anglès, a tercer curs haureu d'anar a estudiar a estranger, gairebé la meitat dels estudiants són estudiants internacionals, així que segurament l'anglès també l'utilitzareu fora de l'aula i us formareu en un altre idioma d'aquests importants a nivell internacional, així que escollireu formació o en francès, o en rus, o en xinès, o en àrab.
I passem al segon campus, campus del Poblenou, costat de la plaça de les Glòries, baixar la diagonal a mà dreta, en el que antigament unes fàbriques, tota la zona del que ara s'anomena el Poblenou, el barri del Poblenou, 22 arroba, era ple de fàbriques, en el nostre cas, unes fàbriques tèxtils ja adequades com a universitat. De les dues imatges de la dreta ja aneu deduint una mica els àmbits d'estudi que s'hi cursen, ja que hi som, quedeu-vos amb aquests estudiants darrere unes càmeres, perquè gairebé segur que són estudiants de comunicació audiovisual. Comunicació visual es centrarà en formar-vos en tots aquells camps que tenen a veure amb ràdio, cinema, televisió, documentals, videoclips, i ho fa des de dues vessants. El que és la vessant més tècnica són temes d'edició, muntatge, il·luminació o els propis operadors de càmera, el que és així la part més creativa, aquella que normalment té una mica més de tirada, que són temes de guionistes, directors documentals, presentadors, etc. Vosaltres, com a estudiants, rebríeu la formació a les dues àrees, després ja miraríeu què us pot interessar més com a sortida professional. Perdoneu. Segon grau, més conegut, periodisme, bàsicament la formació de periodistes, saber escriure, investigar, redactar, fer-ho tot sota el codi ontològic. Com que això que volen fer totes les universitats que ofereixen periodisme, si agafeu els plans d'estudi, les assignatures i les compareu, veureu que més o menys són les mateixes assignatures d'arreu. Quin és el punt diferent de la Pompeu Fabra? I és que vosaltres haureu de fer assignatures d'un altre grau present dins de la universitat. Haureu de fer assignatures o de dret, o d'economia, polítiques, humanitats, del que més us interessi. Amb quin objectiu? L'objectiu és que no només sapigueu escriure, sinó que sapigueu de què escriviu. I és una mica dins del grau que aneu tirant cap a periodista polític, econòmic, cultural, de successos, el que us pugui interessar. Darrer lloc, un d'aquests graus que es posen de moda, que és publicitat i relacions públiques. Aquest grau té a veure amb tot el que és producte, campanya, innovació, màrqueting, i ho fa de nou des de dues vessants. La primera, la publicista, és la més creativa, temes d'espots, eslògans, noves campanyes, però la segona part, les relacions públiques, també és molt important, perquè el que fa és que agafa aquesta creativitat publicista i la trasllada. La trasllada a usuaris, a consumidors, a empresaris, en funció de cada cas. I això implica coneixements de comunicació, de xarxes socials, organització d'esdeveniments, etc. Seguim la mateixa estructura de dos primers cursos compartits. A partir de tercer us especialitzeu i, de fet, en aquesta facultat, a quart curs, ho traslladareu tot a pràctiques, que són obligatòries. Per exemple, si estudieu comunicació visual, doncs potser col·laborareu amb una productora, sigui de cinema, televisió, el que sigui. En el cas de periodisme, serà obligatòriament en un mitjà de comunicació, sigui premsa escrita, radiofònica o televisiva. I en el cas de publicitat i relacions públiques, doncs, un departament de màrqueting, una agència de publicitat, un partit polític si està en campanya, qualsevol d'aquestes coses. Segona de les tres facultats que té el campus del Poblenou, que és la Facultat de Traducció i Ciències de Llenguatge. Temes importants per vosaltres. Qualsevol d'aquests graus vosaltres treballareu en 4 idiomes. Treballareu el català i el castellà i n'haureu d'afegir 2 més que haureu d'escollir entre anglès, francès, alemany i llengua catalana a signes, que és la llengua de les persones sordes. De fet, començo per aquesta última. En cas que us vulgueu dedicar professionalment a aquesta llengua, heu de saber que la Pompeu Fabra és l'única universitat de tot l'Estat que us ofereix estudis universitaris centrats en aquesta llengua. Òbviament que formació en podeu fer en moltíssims llocs, però si voleu que sigui a través d'un títol universitari, amb algunes opcions que veureu. La primera és més coneguda, traducció en repetició. Bàsicament us formen 2 tipus de traduccions. El que és la traducció a nivell oral, agafar un missatge emès en un idioma i expressar-lo en un altre idioma, i el que és la traducció de textos, passar d'un text escrit d'un idioma a un altre. Això us permet sortides com treballar, no sé, a la televisió
o la ràdio, fer la traducció simultània quan surt qualsevol, no sé, quan connecten amb els Estats Units i surt Biden parlant, doncs algú que tradueixi, que faci d'intèrpret en aquell moment. També treballar amb organismes europeus, sigui a través de la traducció simultània quan hi ha un debat parlamentari o sigui a través de traduir textos que s'hagin de publicar en diversos idiomes. Però també podeu fer de mediació lingüística o podeu fins i tot traduir llibres d'un idioma a un altre. Important, per accedir a aquest grau no només cal superar la nota tall, que no és gens alta, també cal superar un examen en el cas de l'anglès. L'examen està al voltant d'un nivell B2, d'un nivell first. És a dir, la majoria de gent que s'hi presenta l'acaba superant. A més, l'altra universitat a nivell català, si és que voleu venir a Catalunya a estudiar aquests estudis, que ofereix aquests estudis, que és l'Autònoma de Barcelona, té la mateixa prova prèvia. Segon lloc, grau segurament més desconegut, llengües aplicades. Això és com una unió a filologies. Deixant de banda la part de la literatura, que no la tocaríeu, és com si uníssiu filologia catalana, castellana, anglesa i francesa en un únic grau. L'objectiu és que vosaltres no només utilitzeu aquests idiomes correctament, les paraules i expressions pròpies d'aquests idiomes, sinó que a més ho feu adequadament, que escolliu les paraules en funció del context. Anireu descobrint el llenguatge jurídic, televisiu, empresarial, cada un dels registres per treballar finalment amb mitjans de comunicació, gabinets de comunicació, editorials, entre altres. Per últim, ho podeu combinar, són 5 anys a través del doble grau, també heu d'accedir fent la prova d'anglès per l'àmbit de traducció i interpretació, i heu de saber que les 3 opcions, obligatori el tercer curs, anar a estudiar a l'estranger. Podeu repetir, podeu fer una segona estada més endavant, però com a mínim a tercer sí que haureu de marxar a desenvolupar algun dels idiomes estrangers que haureu escollit. I l'última facultat del campus del Poblenou són les enginyeries. En aquest cas, l'enginyeria TIC, és a dir, que aplica tecnologia al món de la comunicació. Temes d'interès per vosaltres. En tots aquests graus, el primer curs és compartit. Es donen les mateixes assignatures, amb especial èmfasi en coneixement de física i matemàtiques. Això us permet 2 coses. La primera, que si quan acabeu el primer curs considereu que potser no havíeu fet exactament la vostra enginyeria, podeu sol·licitar un canvi de grau i a partir del segon sí que feu els estudis que més us interessa. La segona opció us l'explico més endavant. Sí que vull que sapigueu, sobretot, que tots aquests graus es poden cursar completament en anglès o en un segon grup en el qual el pes de l'anglès va creixent amb el pas dels anys. Vosaltres escolliu en quin grup voleu participar. En primer lloc, enginyeria informàtica. El centre de formació que segurament us ve al cap com a informàtics, és a dir, tots aquells coneixedors d'estils, accessoris, protocols, funcionament d'un ordinador. Coneixedors tant de la part hardware com de la part software, tot i que veieu més aquesta segona. Totes aquelles persones que sí, ens poden arreglar qualsevol cosa tècnica que tingui l'ordinador, però el grau va molt més enllà, i és que anireu tenint les eines durant els primers cursos i sobretot anireu també coneixent àmbits d'aplicació, perquè no només cal aplicar a ordinadors, es pot aplicar també a videojocs, es pot aplicar a temes de robòtica. Abans veiem l'ICUB, que és aquell robot que van crear estudiants de la Pompeu. Hi ha diversos àmbits on podríeu aplicar els coneixements d'enginyeria en informàtica. Segon lloc, enginyeria de sistemes audiovisuals, temes tècnics d'imatge i so. Des dels propis videojocs que comentava, el que veiem i escoltem d'un videojoc pot ser responsabilitat d'aquest tipus d'enginyers, a temes de radars, a temes de tècnics de ràdio o televisió, modulació del so, el més que famós autotune, doncs és creació d'aquest tipus d'enginyers. Tercer lloc, l'enginyeria de xarxes de telecomunicació. És una variant de les telecos tradicionals adaptades al món de xarxes i internet. En aquest grau dominaríeu les xarxes mòbil, de la creació i desenvolupament d'apps per tablets o per mòbils, o programes de comunicació per internet, com podrien ser Skype, WhatsApp, Telegram, el Zoom que estem utilitzant ara mateix, etc. Per últim, un grau que té un títol llarguíssim, enginyeria matemàtica en ciència de dades, 6 paraules per reina 2, Big Data. Big Data, com a mínim, us sonarà dels mitjans de comunicació
És l'anàlisi i processament de dades per assolir objectius a l'àmbit tecnològic, empresarial, educatiu, esportiu. Es pot aplicar a 1000 camps. Com si diu el títol, cal una mica de proximitat al món de les matemàtiques. Al cap i a fi és l'eix vertebrador dels estudis, però és un grau al qual se li pressuposa una molt bona sortida professional. Ja la té ara, en els propers anys encara més. Això afecta, per exemple, quan entrem a internet, els anuncis que ens apareixen que estan relacionats a les cerques que hem fet anteriorment, Big Data. Els perfils que Instagram ens recomana, doncs Big Data. O els que us agradi el món del futbol, allò, els mapes de calor de distribució dels jugadors, també són temes de Big Data. Per últim campus i última facultat, només n'hi ha una, en el campus del Mar, potser el campus que està millor ubicat, davant de la platja, la Barceloneta, en un espai on hi són la Pompeu Fabra, l'Hospital del Mar i el Parc de Recerca Biomèdica a Barcelona. I no és només que formem part d'un conjunt físic, que tinguem una al costat de l'altra, sinó que la relació va molt més enllà. Gran part dels professors que tindreu seran professionals d'aquestes institucions. Els espais que utilitzareu seran espais mèdics o d'investigació cedits per a l'ocasió i existeix un conveni a pràctiques prou ampli que, si teniu sort, doncs sempre pot donar lloc a que us hi quedeu treballant. Quedeu-vos ara, amb aquesta imatge de baix a la dreta, aquests 3 estudiants en un laboratori així amb bata blanca, gairebé segur que són estudiants de biologia humana. Biologia humana, a diferència de la biologia tradicional, no s'endinsa en tot el que és tema de plantes i animals. Hi ha només 2 assignatures a primer curs, que són zoologia i botànica. La resta es centra en el funcionament sociosanitari del cos humà. És a dir, vosaltres sabríeu com funciona el cos humà, per què cau malalt, com el recuperem i a través de quins fàrmacs. I és un grau orientat al món de la investigació, tant quan hi sou a dins, que la majoria de temps el passeu a laboratoris, com quan acabeu, en el qual la investigació, la recerca, acaba sent la sortida professional majoritària. Sigui farmacològica, sigui de curar malalties, la universitària, ara amb la Covid, tots aquests àmbits, d'acord? També hi ha gent que fa de genetista o hi ha gent que fa de divulgador científic, però hi ha molta gent que sí que opta per la recerca. Segon lloc, medicina, més conegut, la formació de metges, i això, per si no ho sabeu, a totes les universitats implica 6 anys, MIR i especialització. Com que aquesta és la realitat de totes les universitats que ofereixen medicina, si compareu plans d'estudis i assignatures, és que veureu que és bastant semblant. Quin és el punt diferent de la Pompeu Fabra? I és que vosaltres, ja des de primer curs, estaríeu fent pràctiques. Des de primer col·laboraríeu en un hospital, una clínica, un centre de salut, allà on toqui. Aquest és un procés que a la resta d'universitats comença segon, tercer, quart, depèn de cada una de les universitats. En el cas de la Pompeu, ja des de primer curs teniu contacte amb pacients i amb professionals del món de la salut. I l'últim grau que ens queda per veure és una enginyeria. En aquest cas, enginyeria biomèdica. Això vol dir que té coneixements de les 2 àrees, de l'àmbit d'enginyeria, física, matemàtiques, que de fet desenvolupeu en el campus al Poble Nou, i l'àmbit biomèdic, l'àmbit de la salut, que sí que el desenvolupeu al campus del Mar. L'objectiu és que finalment sigueu capaços de crear maquinàries i elements necessaris pels processos mèdics, que podeu crear tacs, radiografies, ecografies, pròtesis, marcapassos, cossos artificials, etc. Dues opcions més. Hem vist els dobles graus, que com hem dit, superar una nota de tall, des del primer curs feu assignatures de 2 àmbits i en 5 anys o 5 anys i un trimestre obteniu els 2 títols. Però existeix una segona fórmula per combinar estudis. S'anomenen estudis simultanis. En aquest cas, vosaltres, durant primer i segon curs, us matriculeu únicament d'un grau. Quan acabi segon curs, decidiu si voleu combinar aquest primer estudi que estàu fent durant tercer, quart i cinquè amb un altre. I en 5 anys o una miqueta més també obteniu els 2 títols. En aquest cas, no hi accedireu en funció de les notes que porteu de batxillerat i de l'EBAU, sinó que ho fareu a partir de les notes que heu tret durant primer i segon curs dins de la universitat, quan únicament
estudiareu un dels dos estudis. En aquest cas, podeu fer dret més relacions laborals o relacions laborals més dret, dret més ciències polítiques o ciències polítiques més dret. Combinar les enginyeries TIC, que us comentava compartir en un primer curs, també us permet això, obtenir el títol de 2 d'elles en 5 anys, i periodisme més humanitats o humanitats més periodisme. Per últim, si us interessa la Pompeu, i de fet us interessa més d'un grau de la Pompeu, podeu cursar el programa de grau obert. Aquest programa el que us ofereix és que en el primer curs vosaltres us creeu el vostre propi pla d'estudis, que agafeu assignatures de 2-3 graus, dels quals estigueu interessats. I un cop superat el primer curs, decidiu d'aquests 2-3 graus que heu vist quin és el que voleu acabar completant. I l'objectiu és que no representi un any extra. El que no heu fet al primer, ho distribuïu segon, tercer i quart, i com la resta d'estudiants, acabaríeu només en 4 anys. I val per tots els graus que heu vist, menys aquests graus que apareixen entre parèntesi, que són organitzats conjuntament amb altres universitats. És a dir, queda fora el de Londres de Dret, el de Madrid de Filosofia, Política i Economia i el de la Politècnica de Catalunya d'Industrial Technologies and Economic Analysis. La resta ho podeu barrejar. I, de fet, hi ha gent que sol·licita coses raríssimes, agafa assignatures d'humanitats i d'enginyeria biomèdica. Si voleu, ho podreu fer. Val. I abans d'acabar, abans que tingueu això, vostre temps per fer les preguntes que considereu, ara hem vist què ofereix la Pompeu. Ara veurem com ho ofereix. I és que cada universitat té el seu propi sistema i vosaltres podeu encaixar més en un sistema o en un altre. La primera qüestió és molt bàsica, però s'ha de repetir. La Pompeu és una universitat pública. Això vol dir que té cost públic. Estudiar a Catalunya, a nivell públic, està al voltant d'uns 1.500 euros anuals. 1.200 les opcions més barates, que són dret, economia o polítiques. 1.800, perdó. Les més cares, que són les enginyeries i l'àrea de salut, per tota aquella infraestructura que requereixen. Com us dic, costa el mateix estudiar a la Pompeu que l'Autònoma, que la Politècnica, Girona, qualsevol de les públiques de Catalunya. I això té una segona implicació, i és que s'accedeix únicament per notes de tall. No sé si ho heu pogut mirar, la Pompeu normalment té unes notes de tall una mica més elevades que la resta del sistema. Té una explicació, segurament us ho hem comentat. Les notes de tall es conformen per llei d'oferta i demanda. La demanda té a veure amb això que veieu per aquí, dels rànquings, el prestigi, la fama, el bon nom. Jo no us vinc a convèncer res, però això ho veureu vosaltres. Us ho recomano, eh? Vull dir, ubicar-vos sobre quines són les millors universitats us ajuda a prendre la vostra decisió. Poseu millors universitats en dret, en enginyeries, el que estigueu buscant, i descobriu en teoria quines són les millors opcions. Però això, com que la Pompeu sempre surt ben ubicada, doncs més estudiants volen venir a la Pompeu. I a més, com veieu, hi ha grups reduïts, hi ha menys places. Al voler venir més estudiants a una universitat amb menys places, pugen les notes de tall. Grups reduïts, doncs, no sé, perquè ho tingueu una mica tall d'exemple. La majoria d'enginyeria són només 40 estudiants. L'àmbit de medicina o biologia humana només hi ha 60 estudiants. També hi ha grups més grans, hi ha també l'àmbit d'economia o de dret. Però a polítiques mateix, la majoria de dies érem uns 50 o 60. El fet que tinguem grups més reduïts fa que tingueu major contacte amb el professorat, amb els companys, i que podeu aprofitar millor l'hora que esteu dins de l'aula. A més, com veieu, treballareu en seminaris, que són grups de 15, 20 estudiants, on amb cada un dels professors, a cada una de les assignatures, a cada un dels anys de cada grau, tocareu coneixements pràctics, de debat, aplicatius, que requereixen d'aquest grup més petit. Això val per dret, per simular un judici, val per biologia humana, per aplicar un fàrmac, o per polítiques on podíem analitzar les teories de Marx o d'Alan Smith. Entremig, veieu la raó principal per la qual jo vaig escollir la Pompeu. I és que la Pompeu és l'única universitat que utilitza el sistema trimestral, que hi ha exàmens abans de Nadal, abans de Setmana Santa i al voltant de Sant Joan. Això el que us permet, bàsicament, són dues qüestions. La primera,
que podeu gaudir de les vacances, que tingueu el vostre temps per desconnectar després del període d'exàmens i també que tingueu una major constància a l'estudi. Si coneixeu algú que estudi la Pompeu o que hi hagi estudiat, us ho pot haver comentat. La Pompeu és una universitat constant, intensa, exigent, dura, digueu-li com vulgueu. Es nota moltes coses amb els trimestres que compacten les assignatures, amb els seminaris que s'han de preparar prèviament, o en la pròpia exigència que té la universitat. Heu de comptar que com a mínim un parell d'hores més enllà de la docència l'haureu de dedicar a llegir, a analitzar, a fer treballs, a anar a enregistrar, si és el vostre grau, al laboratori, el que sigui. Punt 3. Internacionalització. Això es nota moltes coses. Algunes, diguem-ne, comentaré breument. Universitat pública amb un percentatge més alt de professors estrangers, també on hi ha un percentatge més alt d'alumnes estrangers que venen a la universitat, assignatures en altres idiomes, com hem vist, però el que és més identificatiu i que segurament us interessa més és la possibilitat de marxar. Això ho acaba fent el 48% dels estudiants de la Pompeu, gairebé la meitat d'ells. Depèn de quin grau, com hem vist, és obligatori. I es pot fer dins Europa, dins del programa Erasmus, o a través dels convenis bilaterals que abarquen universitats de la resta del món. Jo tinc companys que se'n van anar, a part de per Europa, se'n van anar a Canadà, Mèxic, a Argentina, i si hi ha gent d'altres graus que han anat més lluny, a Xina, Austràlia, Japó, Corea, podeu anar ben lluny. L'anglès, com hem vist, és present dins de la universitat. Sobretot heu d'estar, com a mínim, bastant acostumats a llegir en anglès. La majoria de bibliografia, la majoria de camps acaba sent bibliografia anglosaxona. Punt 4, en queden 2. Futur laboral. Per tal de connectar tot el que hagueu après amb el que voleu aplicar a nivell professional, tindreu moltes maneres. Algunes d'elles comencen dins del grau. Les pràctiques són períodes de col·laboració de 2 a 6 mesos amb empreses del vostre sector. Depèn de quin grau són obligatòries, depèn de quin grau són optatives. La meva recomanació és que sempre que pugueu les feu. Us desenvolupa laboralment, que és molt important, i també, per què no, us dona una petita entrada al currículum que us pot moure el tema quan acabeu els estudis. Jo mateix n'estic segur que la primera feina que vaig obtenir acabats els estudis va estar condicionada, o com a mínim va sumar punts, al fet que jo tenia 6 mesos en una consultoria de temes europeus. Tot això ho centralitza un servei de carreres professionals, curs, assessora, com encara entrevistes, escriure un currículum, contactar amb una empresa, que sigui els millors candidats possibles. Gestionen una borsa de treball on us podeu presentar les ofertes de feina ja com a estudiants i també com a graduats, i organitzen l'UP Feina, que és com una borsa de treball presencial. Venen les empreses a la Pompeu, munten els seus estants, allà vosaltres lliureu el vostre currículum, us hi entrevisteu, i això genera pràctiques, contractacions, relacions laborals futures, el que sigui. Per últim, jo porto aquí molta estona xerrant del que em toca, que són exàmens, pràctiques, sortides, trimestres, seminaris. Això és només una part del que significa la universitat. Les universitats són moltes altres coses. Malament faríeu si només viviu la part acadèmica merament. L'heu de viure al màxim també no acadèmicament. Per exemple, podeu fer esports, hi ha futbol, handbol, rugbi, natació, atletisme, tant masculí com femení. Hi ha cultura, hi ha castellers, teatre, coral, hi ha solidaritat, sigui en presons, sigui en gent en risc d'exclusió social. Hi ha un programa d'ensenyament d'idiomes que us formen fins a 10 idiomes, diguem-ne, no només els típics d'anglès, francès, sinó que també hi ha rus, hi ha xinès i altres qüestions. Com us dic, aprofiteu com a mínim els 4 anys d'universitat, perquè són 4 anys molt bons que en què heu de viure moltíssimes coses. I una última qüestió. Jo aquí he reunit una mica com us podeu informar sobre la Pompeu, però la meva recomanació és que us informeu al màxim sobre totes les universitats. Maneres. Ens podeu seguir a xarxes, a través dels perfils de Jo la Pompeu, tant a Twitter com a Instagram. Això de les converses ja va finalitzar perquè va acabar el mes de gener. Ara ve les opcions que us poden interessar més. Primer de tot, jornades de portes obertes. Són sempre en dissabte perquè pugueu venir des de fora. Durant els mesos de febrer, entre febrer i abril. La primera data és el 19 de febrer. La inscripció ja la trobareu a la pàgina web
d'acord? I així reserveu la vostra plaça. És una sessió, una hora d'explicació de cada un dels graus i després aneu a veure les instal·lacions acompanyats d'un alumne. Per mi, l'opció prioritària per conèixer més concretament què ofereix la universitat. En segon lloc, si no podeu venir, també a vosaltres us té una logística i un cost econòmic, doncs hi ha sessions informatives en línia, que es fan, és el que primer comença, aquest mes de febrer. Crec que la primera és el dia 4 de febrer. No em voldria equivocar. No, 4 no, el 7 diria. Si voleu conèixer els graus i no podeu venir o no us és fàcil, doncs podeu seguir aquestes sessions informatives en línia. En què nivell d'estructura serà el mateix, diguem-ne, un professor explicant el grau i un estudiant donant a conèixer la seva experiència, però, home, si podeu venir finalment a les portes obertes, sempre suma una mica més veure les instal·lacions, el laboratori, el plató, allà on hagueu d'estudiar. Dues qüestions més. Teniu un apartat dins de la pàgina web que s'anomena Connecta't Informat, on vam entrevistar estudiants i professors de cada grau. Jo recomano moltíssim les entrevistes dels estudiants. Crec que donen resposta a algun dels dubtes que ara mateix podeu tenir doncs, des de dins, des de com es viu, això, des del nivell de mates que hi ha a economia, no sé, a l'anglès de Global Studies o, no sé, o a la part de laboratoris de biologia humana. Us pot ajudar moltíssim. Per últim, dins de la pàgina web també trobareu un apartat per sol·licitar una videotrucada per resoldre dubtes. Això ho podeu fer demà, ho podeu fer aquí 3 mesos, pot ser sobre el grau, pot ser sobre la universitat, pot ser sobre una fotesa, sobre una cosa molt gran, el que sigui. El bo d'això és que ja sabeu amb qui parlareu, perquè gairebé segur que em tocarà a mi, i de fet encantat d'ajudar-vos. D'acord? Porto molta estona xerrant. Volia acabar, mira, bastant bé, a 3:15, perquè tinguéssiu un quart d'hora per fer les preguntes que considereu. Així que us toca a vosaltres. Qualsevol qüestió, doncs ara us puc ajudar a resoldre-la. Moltes gràcies, Miquel, per aquesta sessió. A veure si us animeu, que ara el tenim aquí i podeu aprofitar per fer totes les preguntes que vulgueu. Sempre costa un poquet, no?, quan són a classe, supos que deuen xerrar entre ells i després deuen tenir algun secretari o secretària que ens ho envia. Però bé, segur que hi ha bastanta gent interessada, així que quan vulgueu podeu començar amb la vostra bateria de preguntes. Sí, qualsevol qüestió, des de curiositats a dubtes molt grans de si alguna cosa no ha quedat clara, doncs ara ho podem resoldre. Perquè, Miquel, tu que estàs acostumat a fer aquest tipus de xerrades, te solen fer... O sigui, tens unes preguntes freqüents que sempre surtin, que sempre es demanin o...? Hi ha algunes qüestions. Mira, algunes que no apareixen a la presentació i això anirà bé. Sobretot tema de viure a Barcelona. Ho dic per vosaltres que és un canvi una mica més gran. Hi ha moltes opcions. Hi ha molta gent que el primer any intenta fer un període de residència. Totes les opcions d'allotjament apareixen a la pàgina web. Veureu que no té una residència pròpia, sinó que són acords amb residències a Barcelona. I la majoritària que opta la gent és la RESA. Ho escric aquí en gran, RESA, perquè és la més propera a cada un dels campus i és únicament per a estudiants de la Pompeu. També us dic que la majoria de gent fa un any de residència i a partir de segona, amb companys i companyes, ja munta un pis d'estudiants. També hi ha gent que fa els 4 anys de residència o els 4 anys de pis, però és un procés bastant comú de fer un any de residència i llavors ja sí, buscar un pis d'estudiants. M'agradaria saber una idea general sobre com seria el primer any al grau de Ciències Polítiques. Mira, des de tot el pla d'estudis apareix a la pàgina web i ho trobaràs, diguem-ne, separat per trimestres. El primer trimestre és més introductori. De fet, ho veuràs. Introducció a la sociologia, introducció al dret, introducció a la ciència política. D'acord? L'objectiu és que vagis veient, introductòriament, eines que tu et poden servir a nivell d'anàlisi. Ja començaràs a veure ciència política 1, 2 o 3, o ja començaràs a veure alguna cosa d'elements matemàtics, però veuràs que és primer introductori. Sobretot a partir de segon és quan ja comences amb temes molt més concrets, on comença a veure institucions de dret comunitari, on comença a veure això, política europea, relacions internacionals 2, perquè la 1 és més introductòria. Llavors, és això, és una mica coneixements diferents i especialment a primer curs és on passa més.
A partir de tercer i quart tens una part comuna, però també tens una part d'optativitat. Tu et marques el teu propi recorregut, d'acord? Hi ha internacional, hi ha polítiques públiques, hi ha gestió pública, hi ha democràcies, i tu muntaràs exactament què et vols especialitzar. ¿Vale? ¿Cuáles fueron las notas de corte del año pasado para el grado en economía? Economia l'any passat va ser d'un 11,3. Val? Administració i d'acció d'empreses va ser d'un 11,6 i empresarials management va ser un 11,8 i l'àmbit d'International Business Economics, que és el més demandat, va ser un 13. D'acord? Així que economia, dins dels graus que hem vist que són més semblants, era més baixeta amb un 11,3. Alguna altra qüestió, algun dubte, alguna curiositat? Supos que tornaven al debat dins aula. Ja pot passar, sí. Ja, aprofito, allò que deies de si hi ha alguna pregunta una mica més comuna. A vegades la gent em pregunta una mica sobre els trimestres, perquè és una cosa molt particular. Els trimestres carreguen de feina. És una cosa que heu de saber, perquè sí, perquè és més ritme, diguem-ne, des de la primera, segona, tercera setmana, un com a estudiant ja van dedicar-li moltes hores a la universitat, sap que li queda menys per l'examen final, però sap també que una mica el sistema de Pompeu no és que en l'examen final del trimestre us ho jugueu tot. De fet, la majoria de graus, majoria d'assignatures, és un 30-40% de la nota a l'examen final. La resta, el 60-70%, és els seminaris, els treballs, tota aquella feina que heu hagut de fer al llarg de la setmana. Així que el ritme Pompeu, incloent els trimestres, és una mica més agobiant. De fet, hi ha assignatures que no hi ha examen final. És tota la part pràctica que heu fet durant al llarg del curs. Llavors, la universitat encaixa molt per a aquelles persones que siguin molt treballadores, més que qui sigui brillant. I jo hi som un segon perfil, que segurament era més el meu, que és que us vagi bé, que us estigui una miqueta a sobre, que hi hagi algú que us apreti una mica, us ajudarà. Hi ha els altres sistemes, que segurament és una mica diferent, que és això, períodes més llargs, no hi ha tanta feina al llarg del curs, sinó que hi ha una acumulació a la part final. Hi ha gent que li va fantàsticament, és qüestió de cada un dels estudiants. Però a mi m'anava millor el primer sistema. Jo crec que està molt bé que tinguem la teva experiència com a estudiant, perquè al final és el que els servirà més, no? A part de tot el que els hi puguis dir de la universitat. De fet, jo sempre recomano que es pot gestionar a través de la universitat, però hi ha molta gent que diu vull estudiar economia a la Pompeu. Entra a Instagram, però és molt senzill i ho recomano, és un procés que recomano molt. Busca algú que tingui un perfil, que hi ha gent que ho posa, que el seu perfil, economia a la Pompeu. Els obren, els escriu, escolta, jo estic mirant pel proper curs, tu com ho vius? I recomano moltíssim apropar-se a través dels estudiants. Ho dic perquè a vegades també hi ha gent que pensa, ostres, si estan les portes obertes és que ho volen... Podeu fer-ho a l'atzar. Entreu a Instagram i la majoria de gent us ajudarà amb 4 preguntes. Sí, jo no sé si encara existeix, però a la meva època hi havia també altres plataformes, no? On hi havia trobades d'estudiants, o on t'anaves enterant d'on tenen les festes de cada facultat, on hi havia tot. Suposo que se segueix igual, vull dir... És una transmissió de coneixement de generació en generació. I és molt profitosa una sessió com aquesta, però és molt profitosa aquesta manera de contactar amb els estudiants. Moltíssim. Bé, supos que així pots conèixer casos de gent que s'assembla més en el teu perfil, no? Vas directe en el grau que t'interessa i amb una persona que l'està visquent des d'allà dins. Clar. I és això, ostres, a vegades hi ha una part, no només d'això, no? Que hi havia aquí, quin és el pla d'estudis? Pues algú que et digui, jo t'ho puc explicar, de cas de ciències polítiques, doncs a mi em va costar molt la part de dret. No era la part que m'interessava. I em semblava una mica dura. I en canvi la part d'economia, justament, ja havia altra pregunta, a mi em semblava molt interessant. Però si tens 4 o 5 estudiants, tu acabes veient, acabes fent-te una idea de com els estudiants ho estan vivint des de dins. I jo recordo que dret constitucional, per agafar un àmbit que el dret a mi no m'agradava, però dret constitucional estava bé i era una bona assignatura i era molt profitosa.
I dret administratiu, doncs totalment al contrari, segons la meva opinió. Però això era la meva. Però si tu vas coneixent diversos estudiants, vas veient la realitat abans de ser-hi a dins. Per això sempre recomanem que parli amb estudiants. Sí, jo crec que també serveix per saber si la universitat està actualitzada, si no, si sempre posen, jo què sé, els mateixos exàmens, si posen els mateixos temaris, no? Si vas parlant, al final ho acabes coneguent. Dius, ostres, mira, ho estan canviant i crec que està interessant. I a més, al vostre cas, si hi ha un valor afegit, si és que coneixeu algú de Menorca, sigui de la vostra població, del vostre centre, però algú de Menorca que visqui a Barcelona i visqui en aquest cas la Pompeu, però val per qualsevol universitat, això. Ostres, saber el canvi que significa a nivell de vida, a nivell de ritme, perquè el ritme batxillerat i el de universitari no és exactament el mateix. Sempre ajuda molt a fer aquest pas endavant. Bé, i supos que també te serveix de suport, no? Perquè tens algú allà per quan t'hi vagis i dir, bueno... No, ja es fa comunitat, Vull dir, això sí que no t'ho puc explicar, jo era barceloní i m'anava a casa i trencava més, però pel que sé de gent que veniu en veritat de totes les illes de les Balears, hi ha un punt de comunitat molt important. Bé, de fet, si voleu anar a veure una altra experiència d'un estudiant, tenim el vídeo d'en Biel, que va estudiar, està estudiant encara actualment, traducció i interpretació a la Pompeu. I el tenim penjat a Instagram i si el voleu anar a veure, ja ho sabeu, és @cmuaj Ciutadella. I bé, allà podeu trobar la seva experiència, explica per què li agrada tant, com va anar per allà. Crec que està bastant bé. Que bé. I bé, seguim dins el torn de preguntes. Ja veig que s'ha saturat un poc, però si voleu podeu anar fent. Veig que el que queda dins la sala són bastantes aules, vull dir que en principi, si hi ha res, ja ho sabeu. Si ara no tinguéssiu preguntes, perquè a vegades passa que les preguntes venen a tarda quan entreu a la web i veieu alguna cosa que... heu trobat la manera, Vull dir, teniu el formulari, ens trobem virtualment 5 minuts o una hora, perquè hem fet respostes del que calgui i a través del Google Meet ens trobem i resolem més endavant el que tingueu, perquè és un període que està obert tot l'any i podem fer-ho quan calgui. Clar, jo crec que la teva presentació al final ha estat com general i a la vegada bastant específica de cada facultat i cada grau i tal. Per tant, també és normal, no?, que ja s'hagin quedat amb la idea general, ho has explicat molt bé, no hi ha dubtes, i després quan ja vagin cada un dins el que és el seu àmbit, segur que sortiran més... No, i que quan entrin a això, estudis d'economia i vegin models macroeconòmics, diran, què vol dir models macroeconòmics? Ja pot passar. Bé, i si no hi hagués cap altra pregunta, si vols podem anar tancant la sessió. Com ho veus, Miquel? O voldries explicar alguna cosa més? No, crec que més o menys hem fet les pinzellades i més a la part final. O sigui que això, només animar a que si poden, ja sé que és una inversió, que vagin a totes les universitats que els interessi. Perquè ser-hi, i no parlo per la Pompeu, ser-hi, veure l'ambient, veure les instal·lacions, pot ajudar a prendre la decisió final. Molt bé. I moltes gràcies, Miquel, per aquesta sessió informativa. Crec que ha estat una sessió molt completa i sempre és un valor afegit, no?, que hagis fet d'alumne i a la vegada de promotor de la universitat. Si ens seguiu a les xarxes ja sabeu que podeu estar al dia de qualsevol novetat en relació a estudis superiors. I bé, a tots els assistents, moltes gràcies per haver participat d'aquesta sessió. Recordeu que ens veiem aquí a les 7 en aquesta sala virtual i coneixerem la UNED, la Universitat Nacional d'Educació a Distància. Gràcies de nou, Miquel, i que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Sort. Adéu.